El cel d'Igualada ha tornat a omplir-se de globus amb l'inici de la 21a edició de l'European Balloon Festival. Aquest dijous al matí, una representació dels 54 globus que participen en l'edició d'aquest any, vinguts de països com el Japó, Anglaterra, Suïssa, França, Israel, Holanda i diferents punts de Catalunya, s'han enlairat en el vol inaugural de premsa que ha sortit des del renovat camp de vol, cobert des d'aquest any, d'herba i amb grades per a 2.000 persones. Estem molt contents en aquesta inauguració de l'European Balloon Festival amb l'estrena d'aquest parc central d'Igualada, com veieu, amb unes grades magnífiques on la gent s'hi pot estar, on esperem que durant aquests dies s'ocupin de manera cívica i per tant que la gent pugui gaudir en aquest camp, en aquest parc central, aquest prat d'herba que tenim aquí darrere, que servirà doncs, per fer grans esdeveniments. L'European n'és un, però n'hi haurà molt més. Tenim previst fer activitats culturals, esportives, en un espai magnífic, 25.000 metres quadrats, a disposició de la gent, dels igualadins, però no tan sols dels igualadins, sinó també dels sanoiencs i tota la gent que vulgui venir. Per tant, molt contents d'aquest European amb més globus que mai, per tant, l'aposta també ha servit per generar una vinguda més important de pilots d'arreu del món. Nosaltres estem molt orgullosos que Igualada sigui avui la capital doncs, mediàtica o comunicativa, no tan sols de Catalunya, sinó també d'altres llocs del món. Serà l'únic moment o els únics moments de l'any on ens podem veure les portades de les revistes com Los Angeles Times o d'altres de tot el món. El primer vol ha estat en el seu inici competitiu, amb la prova de la llebre, en què els diferents globus havien de seguir un globus que marcava el camí. Les dificultats climatològiques han provocat que la prova hagi quedat sense guanyador. De totes formes, el cel s'ha omplert igualment de globus, en un vol on ja s'han pogut veure, entre les formes habituals dels globus aerostàtics de cada any, formes diferents i curioses, com ara globus en forma de mussols o de minions. L'edició d'aquest any de l'European comptarà amb els plats forts habituals de cada edició, com el festival nocturn Night Glow, amb el piró musical, activitats per tota la ciutat amb els iglus de vent, la volada d'estels i també una fan zone per als més petits a la zona del camp de vol. Una de les novetats serà la inauguració del renovat camp d'herba, que forma part del Parc Central d'Igualada, amb un concert dels SP3 del Club Super 3. És un prat d'herba. Aquest prat d'herba seguirà els cicles de les estacions i, per tant, a l'estiu i a l'hivern estarà sec, volgudament, però serà una catifa trepitjable i on s'hi podran fer coses, i a la primavera i la tardor serà verda per l'efecte de la natura. Per tant, el que hem volgut fer és de tenir un descampat on doncs jo penso que no donava una bona imatge de la ciutat, tenim un prat verd, tenim unes grades verdes, amb arbres, amables, seguint la línia del que ara moltes ciutats avançades del món estan fent, que és la teoria de les biophilic cities, el que la natura torni a les ciutats, no? Jo penso que aquestes grades són l'exemple meravellós de com es pot convertir un lloc erm, un lloc un descampat, en un lloc verd, agradable i a més que se li pot donar un ús. I per tant estem molt satisfets i nosaltres entenem que això és una bona iniciativa, que la gent els hi agradarà i per tant jo crec que la ciutat el que ha de fer és coses per anar endavant i per tant orgullosos d'aquest projecte. Dimecres l'activitat del festival ja va iniciar-se amb l'arribada dels principals pilots que competiran en diverses proves del Festival de Globus Aerostàtics d'Igualada. Representants del consistori igualadí, juntament amb el director del certamen i també de la competició, Josep Maria Lladó, han estat els encarregats de rebre els pilots que participaran durant tot el cap de setmana en el festival. Un cop acabi l'European Balloon Festival, s'iniciarà el Festival de Música a Nolia, amb el concert de Los Manolos, que es farà per tancar la 21a edició del Festival de Globus Igualadí.